El nom no és Villarreal ni tampoc Villarreal de los Infantes i després del guionet la R no és majúscula i així és des de fa 20 anys. La regidoria de normalització lingüística d'esta ciutat de la Plana Baixa treballa ara perquè als buscadors d'internet i a les xarxes aparega el topònim escrit correctament. Han passat 20 anys des del començament de la campanya, el nom és Vila-real i alguns encara es resisteixen a emprar-lo correctament. Ara l'objectiu és que les xarxes socials i algunes aplicacions mòbils utilitzen el nom com cal. La gent avui en dia hem de ser moderns, no? El que més utilitza i llit són les xarxes socials i les aplicacions. En moltes aplicacions havíem detectat que hi ha aquesta errada, la de la R majúscula, o que hi ha una nomenclatura de les que ja no s'utilitzen, com ara és Villarreal de los Infantes o Villarreal. A esta normalització contribuiria un canvi en el nom de l'equip de futbol. Evidentment ajudaria perquè és una empresa molt important, que també ens estimem molt perquè ens estimem moltíssim el nostre equip de futbol. El veïnat ho té clar. Pues jo quan vaig néixer era Villarreal i ara és Vila-real. Vila-real, el que és. En guionet, Vila, Real. guionet real. Pensé que és algo que és molt fàcil, no?, de recordar, de ficar-li voluntat, no? Ara, el repte és aconseguir que altres cercadors, empreses i institucions normalitzen el nom i sembla que només és una qüestió de voluntat.